El sociòleg algemesinenc Alexis Lara ha presentat el documental Viatge a l'extrema dreta, un projecte portat a terme des de la comarca científica. La comarca científica ha realitzat un documental sobre l'extrema dreta a les comarques valencianes. Es tracta del primer documental que analitza este fenomen des de la perspectiva de les ciències socials. Viatge a l'extrema dreta atrau gran interès. Al documental, dirigit pel sociòleg Alexis Lara, trobem diferents perspectives que ens ajuden a entendre la situació contextual de l'extrema dreta i ha estat presentat a Algemesí. Ara mateix vivim un moment en el que tenim l'extrema dreta en auge. De fet, hi ha un partit que està aglomerant molt d'aquest moviment que hi havia anteriorment i que no té trobar una canalització política. I Viatge a l'extrema dreta, que és el documental que anem a poder veure, va a reflectir d'on neix aquest moviment, quina perspectiva històrica té, com s'articula de manera discursiva i també podem veure algunes de les conseqüències que pot tenir l'extrema dreta valenciana actual en el panorama polític. La comarca científica és la creadora del documental de Viatge a l'extrema dreta. De fet, el documental no elegíem nosaltres el tema, sinó que va ser proposat a xarxes socials. Traguem 3 enquestes, una enquesta amb 3 possibles respostes i la gent de la comunitat del Facebook de la comarca científica vota per majoria Viatge a l'extrema dreta. A partir d'ahir ens posàvem en contacte amb alguns experts i científics socials del tema. De fet, fem una recerca prèviament en alguns articles científics que trobàvem en grups com Mediaflow o inclús en Roderick o Dialnet, que són fonts científiques, i a través d'això fem les enquestes i directament parlarem amb els científics socials als quals entrevistàvem i traguem el resultat. Després de la projecció del documental va tindre lloc una taula redona per analitzar-lo i parlar d'aquest fenomen. Per això es va comptar, a més del director Alexis Lara, amb els politòlegs Marc Vendrell i Idoia Arreaza i l'historiador Raül Añó. Amb aquesta activitat, el col·lectiu Comarca... A banda de la projecció del documental, vam poder veure i escoltar un cinefòrum amb 3 experts en el tema. Marc Vendrell, que és politòleg, Idoia Arreaza, que a banda de ser membre de la comarca científica, és també politòloga, en màster en anàlisi polític, i tindrem també a l'algemesinenc historiador Raül Añó, que ens donarà una perspectiva històrica, com també ens la dona el professor i doctor en història, que és Juan Carlos Colomer, que és en el documental, però d'alguna manera anem a tindre una segona visió. Bé, avui venim així en la taula d'anàlisi 4 persones, un historiador, 2 politòlegs i un sociòleg, que és Alexis Lara, que és el director del documental, i anem a parlar principalment com pot afectar l'auge d'extrema dreta al nostre país i després també, en el meu cas, posar exemples reals de com l'extrema dreta arreu del món, per exemple, als Estats Units, en Donald Trump, o en Brasil també, o en Itàlia, que ara estan governant, com ha pogut afectar a la societat i a la democràcia d'aquests països i com pot afectar en un futur a l'estat espanyol si aquest moviment d'extrema dreta, que ara s'ha convertit ja en un partit polític oficial, com pot afectar a tots nosaltres si en el cas que poguera governar en un futur en Espanya. Amb aquesta activitat, el col·lectiu Comarca Científica intenta fer una aproximació acadèmica de la ultradreta, concretament de les seues particularitats al País Valencià.